Bon dia, benvinguts i benvingudes. El meu nom és Quim Metrimits i això és el Paraconsell. El Paraconsell. Avui parlarem sobre el millor remei contra el coronavirus. Sí, el millor de tots. A més, pense que alguns ja sabeu de què estic parlant. Alguns ho teniu a casa. Pense que tots. És el sabó. Com? Ah, que ja ho sabíeu. Si és que el que no sabíeu vosaltres, de totes formes, deixeu que vos explique per què és tan important rentar-nos les mans amb sabó. Segur que vos han dit moltes voltes que vos heu de rentar les mans amb sabó, després d'eixir a jugar al parc, després de revolcar-nos per terra, quan tenim les mans plenes de fang. Els pares, la veritat és que són bastant pesats amb això, Vosaltres ho sabeu millor que ningú. Però sabeu que vos dic també que tenen bastant raó. Quan ens rentem les mans amb sabó, la veritat és que el que estem fent és eliminar la majoria dels microbis que hi tenim apegats. Com? No sabeu el que són els microbis? No passa res, vos ho explico en un momentet. Mireu, els microbis són éssers tan xicotets que no es poden veure a simple vista. Per això es diuen microbis, perquè només es poden veure amb un microscopi. Els microbis són virus i bacteris, com el coronavirus. És fàcil que sense voler ens fiquem les mans brutes en els ulls i en la boca. Quan fem això, els microbis aprofiten per entrar al nostre cos i així podríem caure malalts. Per això és tan important rentar-nos les mans. Però atenció, només amb aigua no serveix. Hem d'usar sempre el sabó, perquè si usarem només l'aigua, amb l'aigua el que fem són tobogans i piscines per als virus. S'ho passen de meravella. Però si utilitzem el sabó, atenció, perquè les bambolletes del sabó aprofiten per atrapar els virus i bacteris i al final acaben destruint-se. Així que ja sabeu, si eixim al carrer a passejar o si toquem alguna cosa que estiga bruta, per favor, sigueu conscients i renteu-vos les mans, ja sabeu, amb sabó, perquè si no algun virus o algun microbi despistat podria aprofitar i ficar-se en el nostre cos. Ara bé, si el que voleu és que les mans queden ben netes i que el sabó passe per tots els raconets de la mà, per favor, seguiu estos senzills passos. Farem com que la pintura roja és el sabó. Doncs sí, sembla que no me les he rentat tan bé, com era d'esperar. Per això, així teniu uns passos que vos aniran de meravella per atrapar tots els microbis de les vostres mans. Per a començar, banyeu-vos bé les mans i llanceu una bona xurrutada de sabó. Farem 15 voltes cada moviment. Comencem. Fregueu primer els palmells de les mans, sempre amb energia, després el dors de cada mà, també creuant els dits de les dues mans, que entre els dits sempre queda alguna cosa de ronya. Ara anem amb les ungles. Fregueu les puntes dels dits contra el palmell. Molt bé, ja sabeu, 15 voltes cada moviment. Perfecte, només ens queda revisar les monyiques. Els fem les últimes passadetes i ja ho tenim. Mireu, crec que no ha quedat quasi ni una part de blau. Això vol dir que si hi haguera hagut algun microbi o algun virus, hauria aconseguit atrapar-lo amb les bambolletes del sabó. Així que ja sabeu, xiquets i xiquetes, renteu-vos les mans sempre amb sabó i vigileu de fer sempre els 15 moviments que vos he comentat. Primer amb els palmells, després el dors de la mà, entre els dits també, els polzes i finalment la monyica. Bé, xiquets, ens veiem. Adeu!